Ens hem perdut és el debut literari de la Patricia Martínez del Hoyo. És una novel·la d'aquest mateix 2025 que acaba de sortir del forn i que ens porta una proposta que té molta relació amb aquesta foto d'aquí, que bàsicament és la primera part del llibre. I és que trobarem la història d'un grup d'amics, que són 3 i està format pel Xavi, el Marc i la Júlia. El Marc ha desaparegut, a més fa anys que la relació, diguem que s'han distanciat tots bastant, i un cop s'assabenten d'aquesta desaparició, el Xavi decideix buscar-lo. A partir d'aquí el que farem serà reconstruir la història d'aquests 3 personatges, què va passar fa uns quants anys i per què ara no tenien la mateixa relació. I es fa d'una manera en què ja us anticipo que a mi, percepció personal, m'ha semblat que les primeres pàgines em costaven. I és que, certament, quan avances, t'adones que necessites un context, no? I a les primeres pàgines trobaràs un plantejament dels diferents personatges. També és molt important destacar, i a mi m'ha agradat molt, el fet que cada part del llibre sigui més enfocada a un personatge concret. Doncs el viatge del Marc, el viatge de la Júlia, el viatge del Xavi, i així, al final, anar creant una confluència dels seus camins i de les seves situacions vitals que acabaran en un punt concret. A més, aquí entra en joc aquesta senyoreta d'aquí, que serà la Txell i és la veïna del Xavi i la seva parella actual, i que donarà molt de joc i per mi és qui li dona realment el punt humorístic. Perquè si una cosa m'ha semblat és que quan vaig veure la portada estava convençut que això havia de ser una obra de comèdia. I després no m'ha semblat gens, o sigui, sí que hi ha punts on pots riure, situacions surrealistes, sobretot provocades per la Txell, també pels altres personatges, però realment hi ha un missatge molt més profund. Hi ha una història d'uns amics, hi ha una reflexió sobre què és passar a l'edat adulta i com les relacions humanes en poden ser de complexes. Hi ha també per reflexionar sobre la paternitat, maternitat i no sé, crec que és un llibre que conté moltes coses que per ser una primera novel·la em sembla que és brutal, a mi m'ha agradat moltíssim, ja us dic, heu de passar les primeres pàgines per endinsar-vos en aquell món, en aquell cotxe i començar el viatge junt amb els personatges. Jo el recomano i, què dir? Doncs no sé ja què més dir. Li vull donar les gràcies a Penguin que me l'han enviat perquè la veritat ha tornat a ser un encert i ha sigut una lectura que m'ha semblat molt, molt agradable. Només, com a aspecte a millorar, sí que diria que jo sóc una persona que a mi m'agrada llegir amb lletra molt gran i certament pel meu gust podia tenir lletra més gran, no sé. Però això ja és com super subjectiu perquè després hi ha gent que li agraden les edicions petites. Igualment els marges i tot estupendos, però a mi m'agrada més la lletra gran. I ja està, no sé si l'heu llegit perquè és super novetat, si no crec que ja esteu trigant a anar a la llibreria per aquest, perquè és entretingut com a mínim i passes una tarda i un cop entres les pàgines passen volant. I ja està, fins aquí la meva ressenya, espero que us hagi agradat. Mare meva, quina brasa, més de 3 minuts, ho sento, i gràcies per seguir aquí. Adeu!